anys que estic en aquest mercat. El vam muntar nosaltres. Al principi, el que vos deia abans, era un mercat de, només d'artesania, però bueno, a poc es van ampliant i l'Ajuntament pues, va donar més llocs i ara pues, és un mercat que està mesclat d'artesania i rebenta. Estem dijous al dematí i dissabtes i, la nit, i diumenges al vespre, de 7 de la tarda a 12 de la nit. Aquí a Fornells és un mercat molt agradable, s'està molt bé aquí a la nit. I bueno, ja t'he dit, fa molts anys que hi som i la gent ho coneix bastant. Bueno, invitem a tothom, sí, a que vingui a visitar-nos i a passar un rato per aquí a Fornells, que és un lloc molt, molt guapo. Thank you.